T'has cremat i no saps què fer? Sobretot, actua ràpid. Tira aigua a la zona afectada, 10 minuts com a mínim, per refredar la pell. Després tapa la part vermellosa i dolorida amb una gasa humida o calma el dolor amb crema hidratant. Si la lesió és petita però fa mal, vés al centre de salut. Si és extensa, vés a urgències hospitalàries o truca al 112. També pots intentar prevenir. Vigila la cuina si hi ha líquids calents, flames, aparells i estris en ús, com paelles, olles o forns. Sobretot, no hi deixis els nens sols. Al bany, compta amb els àcids per desembussar o el lleixiu. Regula la caldera perquè l'aigua de l'aixeta no cremi massa. Altres lesions habituals es deuen a endolls, planxes, tubs d'escapament, petards, productes per a barbacoes i esprais prop de fonts de calor. Entra al web per a més informació.